Apreta. Perquè si no surt per tot. Que no va bé, és que no sé per què. Entra ja. Quina és la destilada? Aquesta o Aquesta és l'aigua destil·lada. No, així no. Mira, se apreta de arriba, I tu! En mi casa és diferent, en mi casa és apretar. Que pots anar picant. En mi casa no tengo estilo. Sí? Val, mira, arrosseguem una miqueta És el que perquè pots la mà el dins sabó la quedi enganxat al vidre i que quan aboquis, doncs aboquis suficient sabó. Guau, pero ¿sabes lo que pasa eso? Cállate. Venga, va. A veure, doncs comencem-hi. Pots abocar-ho i fer la barreja. Uy, la tiene muy malo, No sé, Está nervioso. Què? Era dintre, Però jo la pasta no sé on la veieu vosaltres, Jo ni la sé. Ja tallar, pasta per aquí. pero la has tirado fuera. Ara aquí només hi ha un líquid, no? Una mica blanquinós, una mica d'espuma, sí, però... Pasta ben poca, sembla, no? Això? Té alguna cosa especial, aquest líquid? Sí. Jabón, que huele bien. La temperatura, sabríeu dir-me? Ja ves. Quina temperatura es troba? Bien. Podem parlar bien. Suposes? I com ho podries comprovar? Un termòmetre. I si no us deixo un termòmetre? Sí o no? Amb el tacte, nosaltres amb les mans, no cal posar-ho així, però si podem tocar per fora, Toqueu per fora, va. Què? Està la temperatura ambient? Sí. Fixeu-vos que amb la vista no podem saber la temperatura, que no? No, necessitem el tacte o el termòmetre. Sí? Vinga, ara que hem vist que no sembla pasta, és perquè li falta l'ingredient secret, que és, us he ensenyat abans, el iodur potàssic. Ara afegirem el iodur potàssic, però abans, nois, ens hem de protegir una miqueta més. Agafem unes ulleres. Guau. ¿Ves? No hay mosca, no hay mosca. Yo quería salir ahí y hacer una Val? foto. A veure, es tracta de fer el següent. Un ha d'agafar... Un ha d'abocar tot el iodur potàssic aquí dintre, de cop. I l'altre, mentre, haurà d'anar mesurant la temperatura. Sí? No, en serio, en serio. Tot a dintre i després treu la mà. Quan